L'any 2001, Janet, una infermera dels Estats Units, va ser operada d'una cirurgia mamària. Les seves tietes van cosir un coixí en forma de cor que s'ajustava confortablement sota el braç, reduint de forma sensible el dolor de la incisió i disminuint la tensió dels músculs de l'espatlla. En veure els enormes beneficis del coixí cor, diferents voluntaris l'han reproduït per lliurar-lo de forma gratuïta a hospitals d'Europa, Xina, Austràlia i Mèxic. Aquesta iniciativa es va extendre al nostre país ja fa alguns anys i s'ha consolidat en grups com el del Coixí del Cor de Cardedeu, el primer grup que ho va introduir a Catalunya i que ja han repartit centenars d'aquests coixins. Aquest coixí no es pot vendre. Això és una, una norma, una base molt grossa. Eh, ens trobem dos cops, per, dos cops al mes, si hi ha més demanda eh, ens trobem més, i després el que fem és repartir-ne a l'Hospital de Granollers i a la Vall d'Hebron també n'hem portat. De tant en tant, diuen, eh, es fa falta coixins, doncs pues anem amb una dotzena de coixins i els hi portem. I ells directament, l'infermera, després el reparteix a la pacient acabada d'operar. Iniciatives com les del coixí del cor de Cardedeu aconsegueixen tirar endavant gràcies a donacions econòmiques que reben i que els permeten comprar tot el material necessari. En ocasions organitzen sortejos amb creacions de patchwork que elles mateixes han fet per tal d'aconseguir fons que les permetin continuar treballant. Tot plegat una tasca amb un gran simbolisme i és que aquestes dones porten allà on fa falta la solidaritat en forma d'acord.